Segons el darrer informe PISA, els docents espanyols són dels que més hores lectives fan a Europa. En canvi, el fracàs escolar és dels més elevats, se situa al lloc 26 a 34, i Balears, ajuntament amb Ceuta i Melilla, la comunitat amb un major índex. Davant d'aquestes xifres, la pregunta és què falla en el sistema educatiu de les illes. El fracàs educatiu no és un problema d'hores, sinó de com s'aprofiten. De fet, a Espanya s'imparteixen més hores lectives que a qualsevol altre país desenvolupat. Una alternativa és la de la majoria de països europeus. Més poques hores lectives per més coordinació, més preparació, més adaptació del pla curricular que s'ha de fer pels alumnes en els quals s'ha d'atendre. I clar, com més específic ho tens, més pots alumnes per aula, és més fàcil que l'alumne assimili bé els continguts. El fracàs no és només de l'alumnat, sinó de l'educació. Comença per no tenir un sistema de detecció ni de suport ja en els primers cursos. És un fracàs de tota la societat. Jo vull recordar que a l'època de vaques grasses ningú se'n recordava de l'educació. Tothom deia, bé, és que volen anar a fer feina fora, és que volen anar a fer feina fora, entre altres coses, perquè estan cansats de suspendre dins i estan cansats de suspendre des de que eren petits. Balears es basa en un sector que no demana grans qualificacions per trobar feina. Després del fracàs, el jove cerca fer alguna cosa bé i guanyar doblers. Si tu fracasses amb una determinada situació, tu t'hi sent malament i tu reacciones de qualque manera amb passivitat, i per això són els típics que estan a la rere fila, no molesten, però res, o en conductes disruptives i en conductes conflictives. Alguns pedagogs assenyalen que el nombre d'assignatures és excessiu i les matèries no s'imparteixen a les edats adequades. Veuen necessaris els estudis a temps parcial. Mentre totes les institucions de la modernitat estan en crisi, l'escola també necessita repensar el seu sistema, més enllà del temps o la inversió.